Joves amb diversitat funcional del Centre Ocupacional de la Fundació Ilersi s'han convertit en actors i actrius d'una obra teatral amb rerefons social. A partir del conte clàssic de La rateta que es comprava a l'escaleta, han creat una adaptació que parla sobre la violència masclista mentre proposa solucions al conflicte. La representació, que forma part del programa Educació a l'abast de la Paeria, s'ha dut a terme al Teatre de l'Escorxador davant els alumnes del Col·legi l'Estonac i el Frederic Godàs. Els alumnes d'infantil del Col·legi Frederic Godàs han assistit aquest dimecres a una obra teatral molt especial. Damunt l'escenari es representa una adaptació del clàssic de La rateta que es comprava a l'escaleta, interpretat per joves amb diversitat funcional del Centre Ocupacional de la Fundació Ilersis. Els actors i les actrius han treballat el conte durant més d'un any amb l'aula de teatre, utilitzant la metodologia de creació col·lectiva que transforma el text en una creació nova amb rerefons social. Aleshores, els artistes, quan van començar a treballar el conte, cadascú va escollir quin personatge volia representar i també va anar, guiant aquest conte, fins que es van trobar en una situació d'abús de poder per part del gat, del conte, i ells mateixos van proposar solucions a aquest conflicte. L'objectiu és fer arribar al públic general el talent dels joves artistes, a més d'una funció pedagògica. L'obra, que forma part del programa Educació a l'abast de la Paeria, dona un missatge que després les escoles treballen a classe. D'aquesta manera, els nens i nenes tenen accés a les arts escèniques, mentre aprenen a detectar i resoldre conflictes. Bé, normalment sempre després a l'aula, dintre de l'assemblea on dediquem el treball de les emocions, treballem aspectes que hem escoltat a l'obra i aspectes que poden sortir, no? Perquè a les arts s'expressen les emocions i llavors a l'aula tot això ho treballem amb què és el que més t'ha agradat, surten preguntes i se fa un diàleg i una conversa. Aquesta setmana també s'ha presentat al Col·legi l'Estonac de Lleida, arribant a un total de 150 escolars. La intenció és fer-la visible a més centres, també amb altres temàtiques educatives.